Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Rarament els actes que fem omplen la sala, s'entén perfectament que avui estigui plena, en Francesc s'ho mereixia. Jo voldria dir dues coses, només molt breu, perquè hi ha molta gent que ha de parlar, i a més perquè estic molt encostipat i prefereixo tallar jo abans que l'encostipat em faci tallar. Voldria dir dues coses. En primer lloc, moltes gràcies per haver escollit l'Institut, el Congrés de Cultura Catalana, per fer aquest acte al qual ens hi hem afegit voluntaris. Després també un record personal per en Francesc. Jo el vaig conèixer fa 50 anys, en una ocasió molt especial. Estava en el segon o tercer any de carrera, que naturalment la carrera de Ciències Biològiques que jo seguia es feia tot en castellà, i ens va venir a fer unes classes de voluntari en català. I recordo especialment, jo l'únic català que coneixia és el que parlava a casa i el que havia llegit en textos molt antics, segurament prefabrians, i recordo que ens feia uns exàmens després de les lliçons, i el dia que comentava l'examen que havia fet vaig tenir una gran alegria i una vergonya infinita. La gran alegria perquè havia fet només una falta, un dictat extens. I la vergonya és perquè la falta era amb el meu segon nom, que posava Domènec en Bach. Bé, doncs a partir de llavors mai més l'he posat en Bach, però ho recordo perquè segurament la meitat de la correspondència que rebo o de les publicacions que surten al meu nom surten encara amb l'H, doncs això vol dir que hi ha molta feina a fer encara. Bé, després d'aquesta visió llunyana, ja dic de fa 50-49 anys, el vaig conèixer de nou a l'Institut i vaig tenir ocasió de tractar més amb ell quan jo estava com a secretari general i després com a vicepresident, perquè l'equip del president Giné el va escollir, el va triar, el va anomenar delegat per les societats filials. Les filials de l'Institut, que eren 25 quan ell va començar, són 28 ara, tenen cada una d'elles, a més el seu president, l'equip de junta i els socis, tenen un delegat de l'Institut que assisteix a les reunions i que fa una mica de portar en veu de l'Institut cap a la filial i de la filial cap a l'Institut. Però ens semblava que calia que hi hagués una persona que fes una feina més global. No? I això ho va fer en Francesc durant 7 anys, gairebé 8. Ho va fer molt bé. Les filials en van sortir contentes, nosaltres també. Era un col·laborador perfecte de presidència, ens feia dels pocs delegats que ens feia l'informe anual de com havia anat tota la seva activitat, i no només això, sinó que bé, quan calia era crític amb les activitats, amb les decisions de presidència, i això és bo, que si tens algú que funciona molt bé però diu amén a tot el que demanes i no de tant en tant no et fa veure les coses tal com són, tal com ell les veia, que potser també estava equivocat, no? Però en aquest sentit jo crec que va ser un boníssim col·laborador, i les filials, els gairebé 10.000 socis d'aquestes 28 filials i des de presidència en van estar molt contents. Per tant, doncs, aquesta és una de les moltes facetes, suposo que aquí en sortiran moltes altres, d'en Francesc. No voldria deixar de llegir una breu missatge electrònic que ens ha enviat un altre Vallverdú, en Josep, que no ha pogut venir i que demana que el llegeixi. I diu el següent: vaig conèixer Francesc Vallverdú el 1962, la Carme Vilaginés va conèixer la meva esposa Isabel el 1948, les famílies, doncs, estaven doblement unides. El proper llibre meu, ja en premsa, el dedico a la memòria d'en Cesc Vallverdú. Signat Josep Vallverdú. Res més a dir, que seria breu. Endavant. Gràcies. Bona tarda a tothom. En nom de la Fundació Congrés de Cultura Catalana volia donar les gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per haver acollit aquest acte i a totes les persones que hi participaran, que representen
un homenatge a moltes veus, a la figura de Francesc Vallverdú i a tot allò que va fer, que va ser bastant, tenint en compte doncs, que va tocar molts aspectes de la llengua i de la cultura del país. Els últims 10 anys en Francesc va ser president de la Fundació Congrés de Cultura Catalana i la veritat és que sota la seva presidència també s'ha fet una activitat extensíssima que malgrat ser continuadora de la tasca que havia vingut fent la Fundació des de fa 40 anys, doncs, també ha portat novetats importants. Entre altres coses, doncs, s'han promogut jornades, com sabeu, doncs, la Fundació també convoca el Premi Ferran Soldevila, el Casals Coll de Carrera o el Premi Internacional Ramon Llull. Segur que a ell li hauria agradat molt aquest any poder donar aquest premi que atorguem al lingüista Moreno Cabrera. I a més la Fundació doncs, ha anat fent una tasca de difusió de pensament sobre el país a través de les jornades Pensar Catalunya o a través de la segona conferència econòmica de la Mediterrània Occidental, projectant també aquesta reflexió cap a l'àmbit internacional. Era una persona, com sabeu, entusiasta en tot el que feia i per tant en la Fundació també es traslladava aquest entusiasme. Jo he tingut la desgràcia, diguéssim, de coincidir poc temps amb ell perquè fa relativament poc que vaig entrar al comitè executiu de la Fundació per bueno, col·laborar més estretament amb els projectes que s'hi duen a terme i he de dir que per mi ha sigut una descoberta, com dic tardana, però una descoberta personal molt important. El Francesc era una persona que tot ho feia fàcil, era transparent i era directe, era tot un senyor i al mateix temps era proper. I tant és així doncs, que va acabar aconseguint doncs, fer-me treballar moltíssim perquè cada cosa que li deia doncs, sempre deia sí, sí, endavant, doncs, fem això, tira endavant i ja em veieu aquí doncs, ara a més substituint-lo com a presidenta de la Fundació. Per tant, d'alguna manera és ell que em sento que em va empènyer amb aquest tarannà. És un tarannà que a més vaig poder gaudir especialment com en l'acte de lliurament del Premi Internacional Ramon Llull de l'any passat, que vam compartir viatge i vaig poder escoltar les explicacions del francès durant tot el viatge, des de qüestions de traducció sobre Dante de l'italià fins a qüestions de poesia. Bé, ens va il·lustrar durant tot el viatge, en realitat, a tots els que eren presents allà en representació de l'Institut Ramon Llull o en representació de la Fundació. I la veritat és que des d'aleshores tots plegats hem comentat que en guardem un gran record d'aquesta experiència. I per tant, crec que és compartit si dic que el trobem a faltar, tant a la Fundació com als altres àmbits on era present. I per això us dono les gràcies per ser tots aquí. Abans de donar la paraula al conductor d'aquest acte, que serà en Joaquim Maria Puyal, us vull llegir unes paraules que ens ha fet arribar el Jesús Alonso Montero, que és president de la Real Acadèmia Galega, que no ha pogut ser aquí i ens ha enviat un text que hem traduït del gallec, espero que ho haguem fet prou bé. Diu, em sap molt de greu no poder ser aquí a Barcelona a l'acte d'homenatge d'una persona que sempre vaig estimar i admirar, a un ciutadà digne de les millors lloances i un filòleg del que tant vam aprendre molts de nosaltres de dins i de fora de Catalunya, sobretot aquells que treballem en el terreny de la sociolingüística, en el que Francesc Vallverdú era un mestre, un dels mestres importants. Ell em va parlar de la sociolingüística a través d'una primera carta que ens vam escriure el 1966, en la que em plantejava preguntes sobre qüestions que jo tractava en un treball sobre bilingüisme a Galícia. Ens vam veure per primera vegada a l'Ateneu d'Ourense el 1973, en una trobada sobre el llibre a la península Ibèrica, a la que ell va dissertar sobre el llibre català, Santo Simoe sobre el portuguès, Celso Montero sobre el castellà i jo sobre el gallec. Aquell Ateneu, en ple franquisme, estava dirigit amb molta prudència i eficàcia pel Partit Comunista, concretament pel doctor d'Ourense Manuel Peña Rey,
Un any després li vaig demanar una col·laboració per un volum que es titularia i es titula Homenatge multinacional a Castelao, una col·laboració que va tenir un gran èxit. En Franceschi va escriure un poema titulat Una veu que ens ve de lluny, que avui es pot trobar algunes antologies sobre el tema. En una d'elles figura el facsímil dels commovedors 14 versos. El mateix any, 1974, va col·laborar en un volum que vaig preparar amb el títol d'Encuesta Mundial sobre la Lengua i la Cultura Gallegas i altres àrees conflictives, Catalunya, Puerto Rico, etc., en el que figuren, entre altres, les respostes d'Enrique Badosa, Carlos Barral, Ramon Carnicer, Salvador Prius, Ricard Salvat. I els organitzadors d'aquest homenatge pensen en alguna publicació futura, si els organitzadors de... avui pensen en alguna publicació futura, m'agradaria glosar, si vostès ho veuen bé, la resposta de Vallverdú, aquella enquesta i algun altre aspecte de la nostra relació. Altres instàncies gallegues, conscients de la gran vàlua de Vallverdú, van requerir les aportacions dels seus coneixements en sociolingüística. En un cicle de 1988, a Santiago de Compostela, va llegir una sòlida conferència titulada La política lingüística en Catalunya, circumstàncies i resultats, que es va publicar uns anys després en una obra col·lectiva de la Universitat de Santiago. Senyores i senyors, els dono la meva felicitació per aquest homenatge tan merescut i els dono la meva gratitud per haver-me convidat. Salut, Jesús Alonso Montero, presidente de Real Academia Galega. De vegades et demanen coses i et veus obligat per compromís, et veus obligat per necessitat, et veus obligat per raons professionals a fer-les. A vegades et demanen coses i estàs content que te les demanin. És el que m'ha passat a mi quan m'han demanat els organitzadors d'aquest acte que participés mirant de presentar allò que els organitzadors han previst. I m'ha passat perquè em sento en deute amb el Francesc Vallverdú. Ara, quan érem aquí al costat del Xavier Fol mirant aquesta fotografia que no té gaire contrast, jo pensava que aquesta fotografia insinua amb aquesta mitja rialla que sempre el va acompanyar, amb aquell caminar a vegades una mica apressat, amb aquella energia que sempre desprenia, amb aquell rigor al mateix temps, amb aquell coratge, amb aquell compromís. Més tard sentirem la lectura d'un poema en el que ell diu que ell no vol ser poeta, si ser poeta només són paraules, que vol ser poeta, però no poeta. La idea del compromís associada... Se sent bé, al fons? Sí. La idea del compromís associada al testimoniatge, al dia a dia, a l'actitud i al mateix temps, naturalment, a la feina. Moltes persones que hem treballat en els mitjans de comunicació li devem a ell la solució a problemes que se'ns ha plantejat en la feina quotidiana, el dia a dia, per quan va ser responsable del criteri lingüístic de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, on sempre va tenir el que podríem dir un rigor flexible. Rigor, però flexible. Una doble condició que sembla imprescindible pel català que s'ha de fer servir des d'un mitjà de masses. L'acte l'hem previst, seguint el criteri dels organitzadors, en tres seqüències. La primera serà un cop d'ull a la biografia de Francesc Vallverdú, que espurnejarem amb testimonis personals. La segona serà una doble visió de perfil lingüístic i poètic, a càrrec de dues persones encarregades de fer-ho. I la tercera serà la lectura d'alguns poemes, amb la qual cosa clourem l'acte, que esperem que no s'allargui gaire més d'una hora i mitja. Francesc Vallverdú i Canes va néixer a Barcelona el 1 de desembre de l'any 1935, en el si d'una família menestral i catalanista. Tot i que li interessaven més les lletres, finalment es decantà per la carrera de dret. A la universitat va fer amistat amb personatges com Jordi Soler Tura, Agustí Gil Matamala i Salvador Giné, entre d'altres, i entrar en contacte amb els cercles estudiantils literaris antifranquistes. En aquest ambient començà a escriure poesia de protesta i denúncia social i publicar els primers poemes.
En aquest temps coneixé Carme Vilaginés. Després d'alguns anys de festeig es van casar l'any 1961, oi que sí, Carme? T'agrairíem, sisplau, si ens volguessis explicar. Seu aquí, per favor. Si ens volguessis explicar com us vau conèixer. Ens vam conèixer ballant sardanes els diumenges al matí a la plaça del Rei i a la tarda a la plaça de Sant Jaume, i després caminant fins més amunt de la plaça Universitat, anar xerrant. I la primera cosa que et va cridar l'atenció d'ell, quina va ser? La seva honestedat, la seva ingenuïtat, bona fe, la seva dedicació, el seu convenciment que es podien fer coses, que salvarien coses, això em va captivar. La vida després va relativitzar aquestes característiques? Jo penso que les va aguditzar. Es va comprometre molt l'entrada al SUC, va ser una cosa que la vam treballar molt, vull dir, treballar, que vam parlar-ne molt, no? Per sí, que no, que què, que tal, que no sé què, vull dir, ho vam viure molt tots dos aquell moment. Tenia dubtes de fer-ho? D'entrada va ser un impacte, li va proposar en Soletura i va ser un impacte per ell, era una cosa tan prohibida, tan perseguida, que torturaven la gent, vull dir, feia por, eh? Però, bueno, malgrat aquella por i malgrat tot, doncs, va arribar a la conclusió que hi havia de col·laborar. Si et dic que quan veig fotos de l'època, potser no, això no, a algú no li agrada que ho digui així, però diríem que no semblava comunista tal com anava. és que el seu pare havia fet desastre. I la seva mare li havia fet el vestit de la primera comunió, em sembla. I aquesta idea que el compromís social sempre el va vincular fent la trena amb el compromís lingüístic i amb el compromís de país, és correcte? Sí, sí, jo crec que sí. Per ell la literatura era una lluita, també era un camp de lluita. Sí. Ens has portat un poema, oi? Sí, he portat un poema que el volia llegir, perquè és un poema que em va impactar i em va commocionar, perquè el vaig trobar entre uns papers del meu escriptori que jo tenia allà per endreçar, havia d'arxivar aquells papers. De quan parlem? D'ara. D'ara. 3 dies després de l'enterrament. O sigui, és un poema que vas trobar quan ja s'havia produït, sí, el traspàs. Sí, 3 dies, va ser un missatge, una cosa, vull dir, em va emocionar molt, i també sobretot perquè queda clar que ell ja al mes d'abril ja sabia el que li passava, encara que procurava dissimular-ho i fer veure que no se n'assabentava. El llegeixo. El títol és Lírica, perquè a ell li va fer molta gràcia una medicació que li van receptar per poder dormir, que es deia Lírica, precisament. I això va comentar i li va fer gràcia. Llavors jo em trobo amb un poema que té el títol de Lírica, no? Del nom del medicament. Del nom del medicament, escrit, la primera I, Y. Per tant, és una lírica especial. Aleshores, Lírica. Dormir plàcidament, tota la vida encalçant-la a la font de la meva existència, l'alfa i l'omega del meu últim son. És així de curtet, però a mi em va emocionar molt. Ho entenc molt bé, ho entenc molt bé. Jo vaig tenir oportunitat de parlar amb ell relativament algunes estones, sobretot en els darrers anys, i sempre vaig notar que mantenia una estimació boja per tu. Me n'alegro. A mi també m'ho semblava. En Francesc Vallverdú es va afiliar al PSUC als 26 anys i l'any 1960 començà a treballar a l'editorial Alcides, on va exercir de redactor. L'any 1960 guanyà el premi Joan Salvat Papasseit pel seu primer llibre de poesia, Com llances. L'èxit d'aquest primer recull es peronà a continuar escrivint, convertint-se en un dels impulsors i una de les veus catalanes més representatives del realisme social en poesia. Començà a exercir l'advocacia col·laborant amb el conegut advocat Josep Soler i Barberà, treballaren en un despatx al barri del Poble Sec dedicat a servir gent sense recursos. Més tard va exercir durant alguns anys com a advocat laboralista. Fa relativament poc
el Col·legi d'Advocats li va concedir la medalla de l'il·lustre col·legi per haver complert 50 anys com a col·legiat. Estem parlant, si fa no fa, dels anys 60, de la frontera dels 50-60, quan acaba la universitat, quan dubta entre dedicar-se a l'advocacia o al món de l'edició, de la lletra, de les paraules. Tenim un testimoni personal de l'època i de les condicions de la feina i dels seus primers passos en el món editorial. Veiem-lo. Veiem-lo si el projecten. Naturalment. És un testimoni en primera persona que s'ha emès alguna vegada per televisió i que probablement molts de vosaltres haureu conegut ja, en el qual ell parla desinhibidament de les circumstàncies que feien el cas. Si no tenim oportunitat de veure'l ara, el veurem més tard i continuarem repassant la biografia del francès, que l'any 1966 ha abandonat l'exercici de l'advocacia quan ja treballava a Edicions 62 com a tècnic editorial i com a assessor lingüístic. Al mateix temps col·labora habitualment amb diverses publicacions culturals i polítiques com Serra d'Or i la revista clandestina Nous Horitzons. Li volem demanar al Xavier Folch que pugi a acompanyar-nos, sisplau, perquè... Endavant, Xavier. Sí, allà, sisplau. Aquí no fa... No, no moguis, no moguis. Tu vas veure en primera persona els primers passes del francès en la mort editorial i vas viure també en primera persona el seu compromís amb la lluita antifranquista. Són els aspectes que potser... Sí, jo vaig viure la seva entrada a Edicions 62, però jo no hi treballava, jo vaig treballar molt més tard. De fet, per parlar de la seva activitat al món editorial, és una llàstima que s'hagi mort Josep Maria Castellet, que és la persona que ho coneixia millor i que el va fer entrar, si no m'equivoco, l'any 64. Molt poc després, l'any 64, a començaments, va entrar Castellet a Edicions 62 i molt poc després, ell de seguida, la primera persona que va buscar per fitxar-la per l'editorial va ser Francesc Vallverdú. El Castellet i el Vallverdú van convertir Edicions 62 en una editorial literària moderna, diguem-ne. El paper dels dos va ser determinant. El Francesc va entrar com a responsable lingüístic, sobretot, i ell va organitzar l'equip de correctors. I per què? Perquè el Castellet sabia que el Francesc era molt expert en català. Molt vol dir moltíssim. És a dir, jo recordo que l'Espriu m'havia dit, ja feia temps, que dels escriptors joves el que sabia més català era el Francesc Vallverdú. I això mateix m'ho va dir, no sé si una mica després o una mica abans, el Joan Oliver. I el Castellet, que tenia consciència d'això, el va incorporar de seguida a 62. A més, com que el Francesc era un gran treballador, la seva feina es va notar de seguida. En aquell temps, els escriptors que sabien català de veritat eren els que venien del temps de la República, perquè, clar, la gent com el Francesc o com jo, o com la majoria dels que estem aquí, no vam tenir oportunitat d'estudiar en català, ni la llengua catalana. I el Francesc, ell pel seu compte, ho va estudiar i es va convertir en un expert complet. Ell també, a 62, tenia relacions
diguem, les relacions oficials de la editorial amb la majoria dels escriptors catalans que publicaven a 62. I en aquest sentit s'ha d'esmentar com a molt significativa la relació que ell va tenir amb Salvador Espriu, no? Amb qui van tenir una relació molt estreta fins a ser amistosa i amb moltes cartes entremig, etc. No? Ja dic, això ho hauria pogut explicar molt millor que jo el Castellet, o també el Ramon Bastardes, amb qui van coincidir durant moltíssims anys. No? I de l'aspecte de la militància. De la militància? Sí, jo quan el vaig conèixer, el Vallverdú, i jo també em vaig ficar en política i a militar al PSUC, ell ja hi era, no? ell hi va estar abans que jo. Jo també hi vaig entrar a través del Jordi Soletura, per cert. No? I però coincidiu amb reunions i amb... No gaire, perquè quan jo vaig ser més actiu, perquè ell era de la Facultat de Dret, jo era de la Facultat d'Econòmiques, és a dir, i amb això hi havia unes separacions bastant estrictes per raons de seguretat, però vaja, ens coneixíem i interveníem en moltes coses, com, per exemple, ell, una de les coses que ell va fer, que va ser, jo crec, la més rellevant com a militant del PSUC, va ser la feina que ell va fer a la revista Nous Horitzons. Nous Horitzons és la revista teòrica i cultural del PSUC. I ell va ser, ell també intervenia en moltes activitats, com per exemple una de les activitats en què ell va intervenir molt i que va ser important més que res pel que va significar de cara al futur, encara que va tenir molt poc ressò o cap ressò a la premsa, que va ser el primer congrés de cultura catalana, que va ser presidit per Jordi Rubió i per l'abat Escarrer. I ell hi va intervenir molt en el sentit de buscar gent que hi anés, que intervingués, és a dir, a l'organització hi va intervenir molt. Però, ja dic, la seva activitat més rellevant, va, sobretot si ho mirem amb una certa perspectiva històrica, va ser la participació a la redacció de Nous Horitzons. Al llarg dels anys 60 i 70, fins a la mort de Franco, el PSUC va tenir un gran arrelament i un gran prestigi a la societat catalana, a pesar de del seu caràcter clandestí. I l'arrelament i el prestigi li venien, d'una banda, de la seva participació en les lluites obreres i les lluites universitàries, però també de la seva influència en el món intel·lectual i cultural. En aquesta participació en la lluita, algun cop va ser detingut? Algun cop? Va ser detingut? La carta, ho sabrà millor que jo. Detingut... Acosta't una mica. Sí. Detingut i empresonat, no, però detingut en el sentit d'interrogat i sí. I alguna vegada has tenit la sensació, Xavier, que ell se'n penedís d'haver deixat el món de les lleis? No, no vaig tenir aquesta impressió mai, això també ho serà millor la Carme, però no, mai. Ell va ser sempre molt actiu. No sé si ell va tenir por en alguns moments, suposo que sí, però en tot cas se l'empassava. Això, si en va tenir, no li va impedir participar en l'acció. I en el cas de Nous Horitzons, hi havia, sobretot a la millor època, l'època en què es va fer la revista de més qualitat, un veritable consell de redacció, que com ell va dir en un escrit, era clandestí però operatiu. I en aquella època el director va ser el Manuel Sacristán i el Francesc va ser el secretari de redacció. I van ser les dues persones més influents i més determinants allí. I van jugar també un paper altra gent que formaven part del Consell de Redacció, com la Júlia Dinolfi o el Josep Fontana. I també
menys rellevant, el Josep Termes, el Josep Ferrer, la Dolors Folk, el Segimon Serrallonga, jo mateix. No? Però vaja, el Sagristán i el Vallverdú van ser els dos més determinants. Jo recordo, ells van aconseguir que hi col·laboressin gent de fora del partit, com Salvador Espriu, Vicent Andrés Estellers, Josep Benet, Josep Maria Castellet, Alexandre Sirici, Joan Fuster, Ernest Lluc, Joaquim Moles, Pierre Vilar, Manuel Sánchez Guarner, Antoni Tàpies, Joan Brossa, és a dir, que fa un cert efecte, no? I jo recordo molt especialment l'impacte del número dedicat al 30è aniversari de la mort de Gramsci. Gramsci, ara tothom sap qui és, però aleshores no. I recordo que jo li vaig passar un exemplar al doctor Jordi Rubió, que havia estat president d'aquesta casa en èpoques de clandestinitat, i que em va dir, després de llegir-lo, em va dir, diu, no, jo em sonava el nom de Gramsci, però no en sabia res, diu, i ara m'he adonat que era un dels, no sé, escriptors o filòsofs o tal, més importants del segle XX. No? I això va comptar, per tant, Nous Horitzons va ajudar molt a la influència del PSUC en la societat catalana. I en Francesc, ja dic, hi va tenir una participació determinant i va escriure més que ningú. I va col·laborar al llarg de tota la seva història. I no solament va escriure, sinó que feia tota mena de feines modestes, no? Va traduir, d'una banda, és a dir, els articles del Sagristán i de molta altra gent els traduïa ell, al català. I va buscar col·laboracions de fora, va repartir exemplars de la revista i mai va defugir cap feina per modesta que fos. I per això aquesta crec que ha estat la tasca més important del Francesc com a militant del PSUC. Fruit d'una beca internacional sorgeix el seu primer assaig, L'escriptor català i el problema de la llengua, l'any 1968. Aquest treball, traduït al castellà l'any 1971, l'introdueix al món de la sociolingüística que tot just comença a difondre's al nostre país. Publica assajos, algun d'ells reeditats diverses vegades. A la fi de la dictadura franquista apareixen publicacions com La normalització lingüística a Catalunya, Aproximació crítica a la sociolingüística catalana, l'any 1980, o El conflicto lingüístico en Catalunya, història i presente. Com a investigador, a més dels estudis que publica, desplega una activitat important en la tasca de divulgar la metodologia de la sociolingüística aplicada al català. És un dels fundadors, l'any 1973, del Grup Català de Sociolingüística i ha, en aquest terreny, ha impulsat i dirigit l'anuari Treballs de Sociolingüística Catalana. El senyor Joaquim Torres és sociòleg, és un dels fundadors del Grup Català de Sociolingüística, expert en demolingüística, i jo li voldria demanar, igual que hem fet amb el cas del Xavier Foll, dues línies en la seva intervenció. La primera, hauríem de connectar el micròfon. Molt bé. La primera, a propòsit del número 2, oi que sí? Sí, bé, sí, sí, sí. No, volia citar el Francesc va fer una aportació notable en el camp de la sociolingüística i al mateix temps ell donava molta importància a la seva activitat en aquest camp del coneixement. I com a mostra, doncs, cito unes frases que ens va enviar, que em va enviar en el president Domènec Ros el 25 d'abril d'aquest any, excusant-se de no haver pogut assistir a un acte que feia la Societat de Sociolingüística perquè ja estava malalt, i la frase que voldria citar és la següent. El dia 27, diu en Francesc, tindrà lloc a l'Institut un acte de la Societat Catalana de Sociolingüística que em feia molta il·lusió i en la qual jo havia de participar. Es tracta de la solemne commemoració del 40è aniversari de la Constitució de la Societat Catalana de Sociolingüística, un dels esdeveniments més transcendents i entranyables de la meva trajectòria professional. Per il·lustrar, doncs, aquesta importància que ell li donava, doncs, citaré breument períodes que jo vaig tenir coincidència amb ell bàsicament amb aquesta activitat sociolingüística. En primer lloc, en certa forma em vaig introduir dins aquest camp del coneixement a través d'ell,
porque en el momento en que yo, eso era los años de final de los años 60, era un estudiante que me interesaba en això, doncs ell era de las pocas personas que ya habían introducido, un de los introductores importantes, vaig accedir amb ell de alguna forma, y a través de aquí doncs, ja em va donar obertura de poder connectar amb todos los grupos que llavors estaban preparando el que es va constituir com a disciplina específica de sociolingüística catalana. Seguidament, introduït en aquells grups, ell i jo vàrem col·laborar en la fundació de la Societat de Sociolingüística, que com ha esmentat en Joaquim Maria Puyal, doncs es va produir inicialment el 1973 i després el 1983 es va constituir com a societat formalment instituïda. I això doncs, va ser un període en el qual vàrem fundar 18 persones doncs, aquesta societat. Posteriorment, ell i jo vam col·laborar durant els anys 80 i 90 a la Junta de Govern de la Societat de Sociolingüística en tot el període d'expansió i de debat de tots els temes relatius a la llengua que es produïen en aquell moment i que es produïen en el si d'aquesta societat. Ell en va ser president en francès durant els anys 90. En tot aquest temps doncs, hi va haver molts moments en què vam col·laborar i amb coses en què estàvem molt d'acord, amb algunes no hi estàvem tant, però en tot moment, en qualsevol circumstància, ell va tenir una actitud constructiva i amable. Posteriorment, al cap d'uns anys, ens vàrem tornar a retrobar en el moment en què la Societat Catalana de Sociolingüística va esdevenir filial de l'Institut, que era l'any 2008, i durant aquell moment jo era president d'aquesta societat. Llavors, com ha explicat el president de l'Institut actual, doncs, ell era delegat de les societats filials i va ser de gran ajuda per la integració de la societat de l'Institut, que doncs, l'Institut té la seva complexitat i tenia la seva problemàtica. Ell va ajudar la societat, em va ajudar personalment a mi. Vam renovar doncs, l'amistat que havíem tingut en aquell període. I sé que doncs, va ser de gran ajuda en aquest sentit. També cal dir que, en definitiva, en Francesc va ser una persona que va fer una aportació notable en el camp de la sociolingüística, és un dels seus introductors al nostre àmbit, va contribuir decisivament al seu desenvolupament i a la seva institucionalització i durant tota la vida va mantenir un contacte i una activitat en aquest camp. A partir de la dècada dels 70, la poesia de Vallverdú amplia continguts cap a temes lírics, metafísics, apareix a més freqüència el jo dels poetes. Poemes seus són traduïts a l'anglès, al francès, a l'italià, al neerlandès, al portuguès, al xec, i el seu nom apareix en nombroses revistes i antologies poètiques. Però més tard parlarem de la vessant poètica i ara seguirem amb la vessant biogràfica. Pertoca dir, per tant, que Vallverdú va ser membre del Consell Social de la Llengua Catalana de la Generalitat a la dècada dels anys 90, assessor lingüístic del Gran Larús català a finals dels 80 i començaments dels 90 i això és molt important per la llengua, pels mitjans de comunicació, pel registre lingüístic, cap dels serveis lingüístics de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. Demanem al senyor Oriol Camps, que ha estat cap de la Unitat d'Assessorament Lingüístic de Catalunya Ràdio durant 26 anys, que ha estat assessor lingüístic de la Corporació Catalana durant uns quants anys també i que ara, a desgrat d'ell mateix, és jubilat a causa de l'ERO dels mitjans públics de Catalunya, que ens expliqui la seva visió de la qüestió que plantegem. Hauríem d'obrir el micròfon, gràcies. Bona tarda a tothom. Francesc Vallverdú va ser assessor lingüístic de la Corporació del 85 al 2006. La seva entrada a la Corporació com a assessor lingüístic va anar acompanyada de canvis a la direcció dels equips lingüístics de TV3 amb la creació de la Comissió de Normalització Lingüística, una figura que aleshores promovia la Direcció General de Política Lingüística com a eina de normalització de les empreses i que tenia la virtut d'implicar la direcció en la feina de normalització, ja que la presidia el director de TV3. Francesc Vallverdú dirigia aquesta comissió i Enric Vives era el secretari i alhora coordinador dels serveis lingüístics de Televisió de Catalunya, que fins aleshores havien treballat cadascun pel seu compte, a informatius, a producció pròpia, a producció aliena.
Yo personalmente vaig entrar a la ràdio el 1987 y no vaig tenir coneixement directe d'aquests fets. Per tant, només dic que hi va haver canvis que van provocar una topada amb els lingüistes, especialment els d'informatius, que va derivar en alguna cosa semblant a allò que a l'edat mitjana en deien odium teologicum, és a dir, una animadversió d'escola que no va desaparèixer mai. Ho descric així perquè considero que a efectes pràctics no hi havia tantes diferències, encara que entre lingüistes una paraula pot ser una barrera infranquejable. En Francesc va haver de defensar la seva autoritat com a assessor lingüístic primer a TV3 i després a Catalunya Ràdio. Jo el vaig conèixer personalment un dia del 1990, no puc recordar de quin mes. Jo era cap de la unitat d'assessorament lingüístic de Catalunya Ràdio. Feia temps que teníem amb en Francesc una discussió per escrit sobre l'ús oral de les preposicions per i parar. És una qüestió que encara ara està mal resolta i que en aquell moment l'enfrontava amb els equips lingüístics de la tele i de la ràdio. Jo havia intentat representar els companys i defensar la nostra posició de no utilitzar la preposició composta per a la ràdio. El senyor Joan Granados, director general de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, em va convocar, me'l va presentar i em va dir: «Mira, noi, aquest senyor és el meu assessor lingüístic i com a tal me l'haig de creure. Per tant, o t'hi poses d'acord o dimiteixes». Com he dit abans, una paraula pot ser una barrera infranquejable, però també em semblava que jugar-me la feina per una preposició potser era una mica massa. Era una qüestió difícil d'explicar, per exemple, als meus amics francesos. Vaig acceptar, doncs, que faríem servir la preposició parar almenys per escrit, cosa que equivalia a acceptar l'autoritat d'en Francesc Vallverdú i mirar de trobar la manera de fer passar el gripau als companys de la ràdio. Als lingüistes, perquè als periodistes i comunicadors això els preocupava poc. Era un problema intern de lingüistes. Així vam començar una relació professional que va durar 16 anys, fins a la seva jubilació. I he de dir que, malgrat aquest començament difícil, va acabar sent una relació cordial. Als mitjans hi ha dues menes de qüestions en relació amb la llengua: l'estil i els usos lingüístics. Comencem per l'estil. Quin llenguatge ha d'utilitzar el mitjà? Per definició, els mitjans de comunicació, almenys en els espais de caràcter formal, han d'utilitzar l'estàndard. Però com és i com ha de ser l'estàndard del català? Al començament s'enfrontaven dues posicions. Una que el feia dependre bàsicament del català central, no em sembla adequat dir-ne barceloní perquè és massa reduccionista, i la que va adoptar l'Institut dels Catalans, l'estàndard composicional que integra tots els dialectes del català sense barrejar-los. Cada locutor o presentador parla amb el seu accent característic. En Francesc, és clar, defensava aquesta opció, que en realitat és més complicada pels lingüistes perquè es tracta de mantenir les diferències sense fer barreges. I l'altra qüestió són els usos lingüístics. En uns mitjans que tenen la normalització lingüística entre les seves raons de ser, s'ha de parlar només en català? Quin paper hi poden fer les altres llengües, tenint en compte que el gruix de l'audiència entén perfectament el castellà, una mica de francès i italià, i sobretot la gent jove bastant d'anglès? En Francesc sostenia que si TV3 és una televisió catalana i Catalunya Ràdio és una emissora catalana, calia que el català se sentís fins i tot en les entrevistes a persones que parlen castellà, que és una llengua que la major part de la nostra audiència entén. Alguns periodistes trobaven que fer les preguntes en català a una persona castellano parlant els feia perdre naturalitat i s'hi resistien. Però en Francesc sempre hi va insistir, fins i tot demanant que si de cas els fessin una traducció simultània a través d'un auricular, cosa que els esgarrifaven els comunicadors, entrevistadors. Doncs bé, totes dues qüestions han entrat al llibre d'estil de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, publicat primer en web i després el juliol del 2013 en paper. Aquest llibre d'estil és una obra col·lectiva redactada per un equip de periodistes i lingüistes que segurament no reconeixerien tenir cap relació amb en Francesc Vallverdú i potser alguns fins i tot la rebutjarien, però les idees han entrat a formar part de la cultura de la casa. Així, la guia editorial diu que la corporació contribueix a normalitzar l'ús de la llengua i consolidar el català estàndard, oral i escrit, amb respecte per la variació dialectal. I més avall diu també: fem servir el català amb els nostres interlocutors sempre que ens entenguin, sigui quina sigui la seva llengua. Només de manera excepcional i motivada utilitzem altres llengües en la difusió.
Aquestes dues qüestions, és a dir, el caràcter composicional de l'estàndard amb totes les derivacions pràctiques, com és ara la introducció de veus occidentals i mallorquines a les emissions, i el manteniment del català com a llengua vehicular dels mitjans, utilitzant si calia el bilingüisme passiu com a mètode, van estar sempre presents en la seva feina d'assessor lingüístic. I un cop posades les bases, quedava la feina de treballar qüestions de lèxic i assessorar els locutors i presentadors. Però en Francesc no ho solia fer directament, sinó que enviava els seus dictàmens a la cap de lingüistes de TV3, Maria Alba Agulló, i a mi pel que fa a la ràdio. Perquè us en feu una idea, us posaré només tres exemples relatius a paraules concretes. El primer que em ve al cap és la llarga discussió sobre si calia dir patera o pastera per designar les barques precàries en què arribaven a les costes espanyoles els immigrants africans. I que es va quedar en taules, ja que el DIEC diu pastera i el gran diccionari de 62 diu patera. Segon, la denominació de la malaltia Ebola, que aquests dies torna a estar d'actualitat. El problema d'aquesta paraula era la col·locació de l'accent. Ebola, com en deien en castellà, Ebola, com en francès. En Francesc Vallverdú va esbrinar que les llengües africanes de la regió del Zaire tendeixen a l'accentuació plana i per aquesta raó aconsellava l'accentuació Ebola, que és la que s'ha imposat, la que recull actualment el Termcat, però que té un problema d'homofonia amb la bola difícil d'esquivar. I per això sentim tantes variants a l'hora de dir aquesta, actualment, a l'hora de dir aquesta paraula. Recordo també el cas del nom de Pochettino, el jugador argentí. Quan va arribar, com per instint, vam interpretar el seu nom a la italiana i vam dir Pochettino. Feina va tenir en Francesc consultant els seus contactes italians per acabar concloent que aquest nom, tot i l'aparença, no és un nom comú italià i que l'havien de dir a la castellana. Però vistos tots. A partir d'aleshores van procurar que els companys d'esports demanessin als jugadors que pronunciessin el seu nom davant del micròfon. No solament els argentins, sinó tots els nouvinguts amb noms difícils. I finalment hem après que a l'Argentina els noms italians es llegeixen a la castellana. No solament Pochettino, sinó també Mascherano i Bergoglio, que s'hauria de llegir Bergoglio en italià. Francesc Vallverdú també va destinar molt del poc temps de què disposava, ja que feia la feina d'assessor lingüístic de la corporació, a més de la seva feina a l'editorial, a controlar els doblatges. Així es passava moltes tardes al despatx de la Maria Alba Agulló revisant pel·lícules, sobretot els últims anys, ja jubilat de l'editorial i abans de jubilar-se de la corporació. Per acabar, vull recordar el tracte cordial que en general va tenir Francesc amb totes les persones amb qui es va relacionar dins de la corporació. La seva presència pels despatxos servia per recordar la importància de la llengua i del bon ús de la llengua dins d'aquest negoci que són els mitjans de comunicació, especialment la televisió. M'ho recalcava en Jordi de Roca, que havia estat director de la ràdio, el dia de l'enterrament, tot fent-me notar que no hi havia cap representació formal de la cúpula directiva de la corporació. Les reflexions, els comentaris que acabem d'escoltar, ens darien peu a començar a establir una polèmica, una conversa sobre totes les qüestions que cadascú de nosaltres per dintre ha pensat que potser sí o potser no, oi? Però ara no tenim la circumstància favorable per fer això, de manera que seguirem amb el repàs de la biografia d'en Francesc Vallverdú, recordant ràpidament alguns aspectes que no hem dit, com per exemple que per la seva traducció al català del Decameró, publicada l'any 84, rebé el prestigiós guardó Ente Nazionale Giovanni Boccaccio de Florència l'any 1988, que dos anys abans havia estat guardonat amb la Creu de Sant Jordi en reconeixement a la seva trajectòria, que l'any 1990 li s'havia trobat el Premi Nacional de Periodisme de la Generalitat de Catalunya, que va ser director de l'Enciclopèdia de la Llengua Catalana entre l'any 1999 i el 2002, membre de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana des de gairebé els seus inicis i des de l'any 2010 en fou soci d'honor, que va ser membre honorari de la secció filològica d'aquesta casa i des del 2003 president de la Fundació Congrés de Cultura Catalana. Francesc Vallverdú morí el 12 de juny de l'any 2014 a l'edat de 78 anys. Mentre fèiem tot això que hem fet fins ara, el Xavier Folch ha escrit una nota petita amb un paperet i me l'ha passat i em diu: hem dit una sèrie de coses molt interessants sobre el francès, però n'hi falta una de molt característica. Era bo. Era molt bona persona. Ho dic perquè no hi falti. Gràcies, Xavier. Hem acabat la primera part de l'acte.
La segona part, com ja he anunciat, serà dos perfils del nostre homenatjat, un més de l'àmbit lingüístic, l'altre més de l'àmbit poètic. Per glosar la figura de Francesc Vallverdú, sentirem les paraules enregistrades de Joan Martí Castell, catedràtic de Filologia Catalana, membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Francesc Vallverdú va ser vicepresident d'aquesta secció quan Joan Martí Castell n'era president. Escoltarem el record que serva de la memòria del nostre homenatjat després de gairebé 50 anys de relació professional, d'amistat i d'afecte. És possible que no tinguem ben bé l'apunt això, però podem substituir la primera intervenció per la segona i mirar aleshores de tenir a punt la segona intervenció per la primera. Per tant, demanaríem al senyor Francesc Parcerisas, el qual ha tingut una relació molt directa amb Francesc Vallverdú als anys 60, edició 62, han tingut complicitat com a poetes i com a militants del PSUC. Vallverdú va escriure el pròleg del seu llibre Homes que es banyen, publicat l'any 1970, i en aquest moment et voldria demanar, Francesc, aquest punt, diguem, des de l'òptica poètica. Bé, la primera cosa que se m'acut, sobretot escoltant tot allò que s'ha dit, és que sembla mentida que en Francesc Vallverdú tingués temps per escriure poemes. No sé, els devia escriure d'amagat o mig somiant. Però realment la seva obra és un exemple perfecte, realment un paradigma de la poesia catalana de la segona meitat del segle XX, en els seus orígens i en la seva evolució. Ell comença a publicar, de fet, de molt jove, em sembla que hi ha les antologies poètiques universitàries, i després, com s'ha dit, en el primer llibre com a Llances, i continua publicant amb regularitat, tot i que de manera molt, molt espaiada. I la seva poesia es manté sempre arrelada amb uns principis que són uns principis que en un moment, com s'ha dit, era el realisme social, que s'ha de posar en el seu context. Em sembla que seria absolutament pobre intel·lectualment no adonar-nos de l'època de la qual parlem. Només per citar-ne un exemple, el realisme al qual ens referim existeix en un moment en el qual encara existeix, amb permís dels lingüistes, la paraula patum, que ha deixat d'existir, ha deixat d'ésser usada, i existeix la paraula intel·lectual. I a Europa encara hi havia intel·lectuals, per exemple amb la figura del Jean-Paul Sartre, que és un tipus de figura que ha desaparegut de la nostra societat, no de la societat d'aquí, de la societat en general. Per tant, és la seva poesia molt i molt representativa d'una manera d'entendre la literatura com una eina de combat, com una eina de comunicació, com una eina de manifestació de les idees. Jo sempre que he pensat en el Francesc me n'he recordat d'un vers sensacional. A mi em va impactar, vaig trobar que era realment una cosa meravellosa, d'un poema que es titula Notícies de l'estranger i que comença dient precisament: Trujillo és mort, senyor, n'hi ha per a creure en vos. Això és el que era la poesia, perquè és també allò que la gent volia sentir, volia escoltar, i allò que esperava. I si això no es deia en un poema, no es podia dir enlloc. I per tant la poesia feia també aquest paper substitutori. A part de la seva pròpia evolució com a poeta, que n'hi ha prou amb llegir la seva obra, que és allò que cal recomanar, voldria dir també que ell va fer un paper una mica potser amagat, una mica secret, com tantes de les coses que feia, de baula generacional.
va acostar a la gent més jove, a una generació una mica més gran, ens va posar en contacte, per exemple, amb el Joan Oliver, ens va fer participar en moltes iniciatives, en moltes coses, en revistes, ens va fer conèixer els nous horitzons i es va prestar a fer tots els papers que calia. En aquest sentit, quan jo vaig publicar el llibre aquest que has mencionat, Homes que es banyen, la meva ambició, i per les paraules del Xavier Folch, que es comprendrà per què anava en aquest sentit, era que hi hagués unes paraules preliminars del Manolo Sacristán. Però el Manolo Sacristán anava massa atrafegat i aquestes paraules les va escriure el Francesc Vallverdú. Per tant, aquesta cadena, diguem-ne, de transmissió, era la cadena lògica i justa que es produïa en aquest moment. Però ell va aconseguir que molta gent jove publiquessin petits poemes o petites contribucions en algunes obres col·lectives, en algunes antologies, com una que va fer, no sé si el Xavier Folch se'n recordarà del títol, no he aconseguit trobar-la ni recordar-lo, l'editorial Ebro de París, en homenatge al cinquantenari de la Revolució Russa. Publicar un poema en un llibre que apareixia a París, on apareixien escriptors de tota mena de pelatge en homenatge a la Revolució Russa, doncs per un jovenet era una cosa molt important, i a Ediciones d'Enlace o Libros d'Enlace van sortir un parell d'antologies, una dedicada a homenatjar Rafael Alberti i una altra dedicada a homenatjar, em sembla que era, sembla no, era Neruda, que curiosament es deia avui, això sembla paradoxal, España en el corazón, agafant un títol de Neruda, que van ser llibres que van tenir una circulació molt àmplia, perquè passaven amb els altres llibres a les llibreries, però que potenciaven o havien inclòs, gràcies als bons oficis del Francesc Vallverdú, col·laboracions de tota aquesta generació més una mica més jove, que van, doncs, potser des del Lluís Alpera i el Feliu Formosa, el Salvador Oliva, la Marta Pessarrodona, el Narcís Comadira, el Jaume Pomar, jo mateix, i crec que aquest acompanyament va ser sempre extraordinàriament generós, extraordinàriament efectiu, i que, a més de donar l'empenta, amb una mica de reull vetllava també per la qualitat lingüística de les aportacions que aquests joves, com corresponia a la nostra generació, fèiem sense cap mena de formació. Molt bé, Francesc. No sé si tenim a punt ara la possibilitat tècnica de sentir l'enregistrament. No? No. Tampoc la de veure les imatges dels... Tampoc. Doncs aleshores, no passa res, seguim, la vida continua. Demanem al Francesc Parcerisses que es quedi a la taula i a les altres persones que ens han acompanyat, tot agraint la vostra participació. Us demanaria, sisplau, que deixéssiu els vostres llocs. 4. Gràcies, Carme. Gràcies per l'apunt, Xavier. Isidor Marí, Joan Margarit, Jordi Vall, Sergi Jové són cridats a la taula, si us plau, perquè passarem a la tercera part. Passarem a la tercera part, que, com hem dit abans, serà sentir alguns dels poemes del Francesc Vallverdú en les veus del professor i sociolingüista ibisenc Isidor Marí, del poeta i arquitecte segarrenc Joan Margarit, del barceloní Jordi Valls, per bé que la seva vinculació amb Santa Coloma de Gramenet l'ha fet també un home del cinturó, amb el Sergi Jové, escriptor, actor, dibuixant, productor i director teatral, i, com ja hem dit, amb el Francesc Parcerisses. De manera que, per l'ordre que us sembli oportú, podríem començar per un extrem i acabar per l'altre. Per exemple, com que t'hem sentit fa un moment, Francesc, podríem començar per l'extrem oposat, si et sembla bé? Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Sentim Joan Margarit. Bona tarda.
Vaig conèixer Francesc Vallverdú perquè va ser el meu primer editor en català. Recordo molt bé, sovint, aquelles visites en el pis de 62, però visites que no s'acabaven mai, perquè baixàvem a prendre cafè, tornàvem a pujar, i allà jo recordo que tant com parlar del tema purament editorial, allà jo acabava poemes, els acabava amb el Francesc. A vegades passàvem doncs, tot el matí que estava allà, o no, tot el matí, tota l'estona que estava allà, buscant un adjectiu. En recordo un, per exemple. El Francesc em va oferir, jo em faltava un per una rosa, no és fàcil un adjectiu per una rosa, un adjectiu que qualifiqui la rosa, sense res més, no? I em va oferir acopada, la copada rosa. També parlàvem molt de la seva filla, que avui estàs aquí, perquè estudiava arquitectura. Jo donava classe a l'escola i, per tant, també era una presència que no fallava mai al parlar de la Núria. Avui ella està aquí asseguda. Jo em permeto posar la imaginària rosa ocupada en aquí i, mentrestant, llegir de cada paraula un vidre de l'any 68, ombrada de tenebres 4. Meravellós, fecund camí del dubte, enigmàtic espill de mil respostes que absurdament volem exacte. Vida, mort, amor, qüestions d'ara i de sempre que sento en tot moment tan insegures com el dia primer. El Pare Nostre diria, a més de pa, doneu-nos dubtes, doneu-nos més incògnites encara, feu que els homes coneguin cada dia sorpreses, nous estímuls que revifin esclerosis antigues. Quin miracle, la contradicció, la nostra essència, la genuïna força de l'avenç. Encara sota els efectes d'aquest magnífic poema tan ben dit, deixeu-me recordar les primeres notícies que vaig tenir jo de Francesc Vallverdú. Quan encara era estudiant, resulta que una altra persona estimada que ens ha deixat, en Joan Solà, quan estàvem acabant la carrera de Filologia, va pensar que estaria bé fer un seminari sobre els problemes dels escriptors, i així va ser com em vaig introduir en l'escriptor català i el problema de la llengua, i vaig anar endinsant-me en tota aquesta quantitat de qüestions, sobretot en aquell temps, que havia de resoldre moltes vegades amb una lluita individual cadascun dels escriptors davant del paper blanc. Va ser la primera vegada, però ja vaig adonar-me de la importància de la feina d'en Francesc Vallverdú. I després, com és lògic, amb la trajectòria que jo he seguit, he estat més a prop de la seva feina sociolingüística que no de la seva feina literària. I em sento una mica intrus en aquesta taula perquè la meva incursió amb la poesia ha estat bastant esporàdica. Però això no treu que quan em varen dir que escollís un poema d'en Francesc m'hi hagués sentit molt a gust, i espero que aquest poema magnífic doncs us arribi bé. És un poema del llibre Qui ulls ha, i es titula El meu amor et passa.
T'estimo més que estima l'ull la imatge, perquè per tu veig el món tal com és. Al teu costat, quan es guarda un paisatge, és horitzó, bosc, riera, aigua, vés. T'estimo més que estima l'ull la imatge. Tot ha reprès el lloc que li pertoca i en tu s'ha fos la desproporció. Són mesurats plany i joia i la poca seguretat es transforma en braó. Tot ha reprès el lloc que li pertoca. T'estimo tant que el meu amor et passa. Va més enllà i més enllà de tu. I ben sovint, perquè et somio massa, perdo el camí que m'hi porta segur. T'estimo tant que el meu amor et passa. Connecta. Jo, de fet, crec que sóc l'únic d'aquesta taula que no ha conegut a Francesc Vallverdú. No l'ha conegut, no l'ha... potser ens hem saludat algun cop, però sí que diré falsament que sí que l'ha conegut perquè l'ha llegit. El vaig llegir quan treballava a la llibreria Catalònia, als anys 90, quan m'ho llegia pràcticament tot el que estava a l'abast. I concretament, doncs, quan em va oferir l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana venir aquí i llegir un poema d'en Francesc Vallverdú, ho vaig trobar important perquè forma part de la meva formació com a poeta i com a lector. Sobretot el que jo valoro molt d'en Francesc Vallverdú és la seva honestedat, que és molt clara amb els seus poemes, i l'autenticitat, que és tan difícil a la poesia. I seré breu i diré un poema de Quadern de Bitàcola, el poema titulat Versos, relats, figures, metres. Tot fent-me batxiller, descobria les lletres, els versos i els relats, les figures i els metres. La poesia fou el més potent encís, des de bastant abans que l'amor en colpís. Amb molt de temps per llegir, jo en copiava versos que guardava matent entre secrets dispersos. Sempre he estat, tanmateix, de memòria imprecisa i em costa recordar el vers que més m'encisa, sigui meu o d'algú que m'ha deixat empremta. Ni l'obra dels més grans que admiro en queda exempta. Així s'han congriat els meus reculls de versos, embrions congelats, fermentats o perversos, fins que han esdevingut tot això que heu llegit i que he salvat del foc en la més llarga nit. Jo sí que vaig conèixer a Francesc Vallverdú, però molt poc. A Francesc Vallverdú sempre era una figura en el meu paisatge. L'any 68, quan vaig arribar a Barcelona, ens emmirallàvem en els poetes. Recordeu com la poesia i els poetes eren importants a Barcelona. Hi havia els espriuans, hi havia els perequartians, hi havia una munió de poetes i la poesia estava viva i a la universitat tots parlaven de poesia. A la plaça Universitat, en el qual vaig ser de l'últim curs que va fer primer a la plaça Universitat. És a dir, sóc un poeta de rereguarda. I Vallverdú era potser una mica massa gran, era un germà gran, no? Però llavors me'l vaig trobar per tot arreu. Ell sempre hi era. A Montserrat, l'any 70, al Plice, al Suc. Ell sempre estava treballant i fent país a favor de la cultura i de la justícia dels homes. Els poetes, tinc una teoria, podem deixar al futur tres poemes.
no més. La nostra màxima ambició és deixar tres poemes que es puguin recordar i que el poble els pugui recordar sense precisar massa bé qui els va escriure. El poema que he triat jo avui no forma part d'aquest trio, diguem-ne. Els meus companys han sabut triar millor que jo i el poema que he triat són els grans poemes de Francesc Vallverdú. Jo he triat un poema que es diu Confidencial i que té una immensa virtut, crec jo. Més que concorda amb el que heu dit tots ara, eh? La poesia, una de les definicions infinites de poesia, és potser la que juga a amagar la persona i entre vels i dissimular i ensenyar i amagar, diguem-ne, no? Francesc Vallverdú això no ho feia. I aquest poema que es diu Confidencial és un poema que explica perfectament quin és l'estil de l'home i l'home i el seu estil. Ningú s'ha retratat tan bé com Vallverdú en aquest poema. A més, la Carme el va llegir el dia del seu enterro. D'una endreça de l'Eclesiastès 9:9 que diu: passa la vida amb la dona que tu estimes. Tots els dies de la vida la teva vanitat de Déu t'han donat sota el sol. Tots els dies de la teva vanitat, perquè és la teva part en la vida i en el treball en què tu maldes tot sol. I el poema diu: no vull ser poeta. I ho dic de tot cor. Avui no vull ser poeta. Vull parlar clar. Vull dir llum, perquè la llum s'encengui. Vull dir vida, perquè les paraules visquin. Vull fer versos dolents i dir, com Celay i els crítics, que estimen con razón, sin duda, mis versos muy malos. No vull ser poeta. No vull discutir sobre el color del conyac, ni el reflex de la copa de conyac, ni el vigor de la taula de la copa de conyac, ni l'encant de la sala de la taula de la copa de conyac. No vull discutir de l'enginy del cigarret, ni el concert de somriures, ni els esguards enfosquits. No vull ser poeta. Vull anar a dormir d'hora. Vull llevar-me d'hora. Fer els meus petits treballs, que a ningú no interessen, per atènyer un plat i un llibre. Estimar sense brugit la meva amor. Parlar amb els companys, si em va agradar. Parlar clarament. Ser conseqüent amb la nostra breu història i, conseqüentment, no pot ser poeta. Ser peota o poate. Ser qualsevol cosa que no sigui poeta. Si ser poeta vol dir paraules només, o el mirall esmiscolat de l'egoisme, o el rebuig a l'embinat d'una nosa. Si és així, no vull ser poeta. I del llibre Com llances, el poema que du per títol Jurament. Jo juro no blasmar el meu país minúscul per no haver freturós eixamplat el seu múscul, ni maleir tampoc aquesta parla estreta que entenen solament quatre gats i el poeta. Prometo no enyorar països menys mesquins, ni lliurar a fer l'amarg de Catalunya endins. Per testimoni, tu, lector de català, del dia com avui la recança se'n va. He mudat simplement l'escala de valors perquè els desigs d'adob floreixin en temps llords, perquè després de tot, de terra, en tinc sols una. I si vull ser estranger, només em val la lluna. Fa 44 anys es va celebrar el Plice dels Poetes. Era el dia 25 d'abril de l'any 1970. Algú de vosaltres hi era?
Com que hi ha dues persones a taula que diuen que sí, presenteu-nos què va ser allò. Ràpidament, què diríeu, què va ser allò? Forma part del que us deia ara. Tota la universitat, tota la joventut d'un país, escoltar els nostres poetes. Jo anava a dir l'apoteosi de la poesia, perquè era una cosa espectacular. El Plissé, suposo que ho sap tothom, era una sala de boxa, no? I en aquell temps... No, també feien ball i sermons. Sí, sí, devien fer... Un espai polivalent, diguem. Florida Blanca, sí. Florida Blanca, Casanovas, la cantonada. Sí, sí. Però allò era, de fet, una explosió de llibertat canalitzada a través de la poesia. Jo vaig viure així, eh? Hi havia allà una vibració... Amb les paraules tabú, bueno, amb les paraules símbol, amb les paraules... Sí, doncs bé, aquest Plissé dels poetes, espero que la tecnologia no ens frustri, perquè ens permetrà veure i sentir la veu d'en Francesc Vallverdú en la seva intervenció fa més de 40 anys. Podeu baixar, si ho veieu, podeu baixar. Sí. Jo juro no blasmar el meu país minúscul per no haver freturós eixamplat el seu múscul. Ni maleir tampoc aquesta parla estreta que en tenen solament quatre gats i el poeta. Prometo no enyorar països menys mesquins ni llorar fel amarg de Catalunya endins. Per testimoni tu, lector de català, tal dia com avui la recança se'n va. He mudat simplement l'escala de valors, perquè els desits d'adob imperen en temps llors. Perquè, després de tot, de terra en tinc sols una. I si vull ser estranger, només em val la lluna. Saltaré un poema perquè veig que es fa tard. Vam néixer a Venècia. Oblidarem algun dia Venècia. Nit de tardor, la llanxa que ens espera com un antic presagi, l'Adriàtic solemne i gris i les llums acostant-se, un ritual enllà de la sorpresa. Músics, cafè vora el Palau dels Ducs, carrers i ponts fins a l'Hotel Torino. Destriarem la nostra meravella, aquell casal de llegenda, la cambra, l'enorme llit, els cristalls, la finestra sobre el canal, tu i jo en la nit dels segles. Ara ja sols, sense el desgast diari que converteix els amors en rutina. Hem de callar quan el record ens lliga, mitja claror de Sant Marc en la boira, que es va aixecant com un tel de prodigi. El nostre pas silenciós per la plaça deixa de ser poc després solitari i passegem sota el sol en miracle amb els colors desclosos per les pedres dels vells palaus, de tants carrers i places que ens enostrem amb febre de novicis. Retornarem algun dia a Venècia. El canal gran ens dirà la recança dels pocs moments que fecunden el somni, aquells records que ens fan inseparables per no morir, esveint-se per sempre en tu i en mi, que vam néixer a Venècia, com neix l'amor cada instant que és tot nostre. Hem previst acabar l'acte amb una versió musicada d'un poema d'en Francesc Vallverdú, cantada per Ignasi Roda, que es diu Jo Meravell. Sentirem això, però abans em sembla que ara que hem recuperat la capacitat de l'ordinador de reproduir allò que li hem preparat, espero que ara puguem sentir l'apunt biogràfic que abans hem promès de Joan Martí Castell, i aprofitant això veurem una col·lecció de fotografies que no tenen relació directa amb el text, però que ens permetran fer un cop d'ull bastant divers, bastant extens, a les relacions, a les amistats i als fets, a la vida del nostre homenatjat. Francesc Vallverdú, la paraula i els fets. Fa molts anys,
prop de 50, que vaig conèixer personalment Francesc Vallverdú. L'amistat amb ell brollà amb promptitud per la compartició d'interessos i d'idees. La concepció general del món, encara que soni fort, l'amor a la paraula, l'amargor no exempta d'esperança per la situació de la nostra llengua i el rebuig enèrgic de qui l'ha oprimit i l'oprimeix en el transcurs d'un temps tan llarg que l'ha fet esdevenir literalment un miracle de subsistència. Ell em donà la mà que m'introduí en la sociolingüística quan tot just naixia com a mètode d'anàlisi entre nosaltres i m'encomanà l'entusiasme per la recerca a partir del principi general i transcendent que les llengües són molt més que sistemes de comunicació. Són allò que ens identifica i que ens cohesiona. Som el que diem. Som també com diem. Amb Francesc Vallverdú entra de ple aquesta disciplina als Països Catalans. Es pot considerar el principal impulsor d'aquest àmbit amb la fundació del Grup Català de Sociolingüística. Tanmateix, més enllà del terreny professional, Francesc Vallverdú fou per a mi un altíssim exemple de com s'ha de fondre el pensament amb els fets, de la coherència en les actituds. Es comportava sempre amb lleialtat a si mateix i als altres. Mai no traïa allò que creia que s'havia de defensar, fos en l'espai que fos, fos davant qui fos. No era mur infrangible en les seves opinions, però tampoc fàcilment condescendent a cedir davant les d'altri. Li agradava la dialèctica, practicava la conversa amb delit. Això no obstant, difícilment abdicava allò en què havia reflexionat profundament. Practicava, doncs, una fidelitat pulcra a les seves conviccions. Per a fer-se defensor d'una causa, política o lingüística, prèviament pouava en el que altres n'havien dit i en deien. Quantes i quantes vegades vaig rebre la sol·licitud d'opinió sobre la bondat o no d'una solució lèxica, morfològica o sintàctica. En cartes, sovint manuscrites, m'explicava què pensava respecte a tal o tal ús literari i m'incitava a respondre-li amb la mateixa claredat i sinceritat de què ell se servia. També he tingut ocasió de discutir amb ell sobre la realitat nefasta del franquisme violentament opressor que vam haver de patir, sobre les esperances de sortir-nos-en i sobre la manera en què ho havíem fet en el procés que coneixem per transició. Mai no es cansava de tornar i tornar sobre un determinat tema fins que no li semblava que ja n'havia adquirit el coneixement suficient. I no vull amagar que en alguna ocasió vam tenir discrepàncies d'envergadura distinta, però la seva finesa i bondat feien que les encaixéssim bé, gràcies, sobretot, al concepte que ell tenia d'una necessària comprensió que les relacions humanes comporten situacions de tensió que cal tractar amb la bona educació que ell tenia. Un home fi. Era una persona interessada per tot, afamada de saber, curiosa respecte a allò que li podia quedar més allunyat, s'hi acostava. No tenia res a veure amb els qui, fora d'un argument concret que constitueix el nucli de la professió, res no els atreu. Amb Francesc Vallverdú es podia discutir de qualsevol cosa i de qualsevol cosa mostrava tenir un saber enciclopèdic gens habitual. S'havia forjat un caràcter actiu, el qual, conjuminat amb un sentit de responsabilitat estricta que no fallava absolutament mai, el feien un home lliurat sense limitacions als compromisos que acceptava, que eren molts, perquè la seva vàlua intel·lectual i moral era reclamada ací i allà per la tranquil·litat que es tenia a confiar-li objectius i projectes. La sociolingüística,
la traducció, l'assessorament en els mitjans de comunicació i el món editorial foren els espais en què més implicà, a part, esclar, de la labor poètica que li fou fins a la fi dels seus dies un camí d'expansió emocional en què, entre d'altres qualitats, es palesava el domini de la matèria primera amb què hi treballava. Vaig sentir una gran satisfacció quan el ple de la secció filològica en primera instància i després l'Institut d'Estudis Catalans en definitiva obriren les portes a Francesc Vallverdú. El necessitàvem. El necessitem i el necessitarem. Vaig tenir el goig d'exposar i defensar en ambdós plens la proposta de la seva candidatura. Em fou fàcil perquè eren moltes les virtuts que hi vaig poder explicar, totes travessades per dos efectes d'un sol amor, l'efecte a la llengua catalana i l'efecte al nostre país. No torno a dir països catalans perquè em consta que més per respecte a la comunitat sencera de catalanoparlants i per precaució tàctica que no pas per altres motius, no li agradava aquesta denominació. Ja sabia que era una decisió encertada fer-lo acadèmic, no en tenia cap dubte, però la labor que desenvolupà en aquesta casa superà qualsevol supòsit. Es dedicà amb cos i ànima als treballs ordinaris que hi tenim i a tots els que se li encarregaven específicament a ell, que foren quantiosos, per la mateixa raó que he apuntat més amunt. La confiança sense escletxes que mereixia Francesc Vallverdú implicava una tranquil·litat balsàmica quant a les feines que liderà, per delicades que fossin. Ho puc dir obertament perquè n'he estat testimoni directe. Va ser vicepresident de la secció filològica quan jo vaig fer-ne de president. Mai no va fallar, mai. I com a membre de l'Institut d'Estudis Catalans, no recordo que hagués deixat d'assistir a cap convocatòria, a cap ni una, així com no faltar a cap de les reunions de la nostra secció. No ens manca la resposta seva, feta amb calma i precisió, a ni un sol paper en què periòdicament es demana l'opinió dels membres sobre qüestions lingüístiques o administratives de tota mena. Treballador infatigable. Torno a dir-ho, profundament lleial i exemplar. Francesc Vallverdú, un buit que no es pot reomplir. Tenim, però, l'herència d'una obra i d'un capteniment que són perennes. Francesc Vallverdú ha estat, és i serà, un referent ineludible. Tot l'honor a Francesc Vallverdú. Francesc Vallverdú, la paraula. Fins aquí l'acte d'homenatge a Francesc Vallverdú. Els organitzadors han demanat que us doni a tots les gràcies per la vostra presència. Bona nit a tothom. Estem d'acord, com no manem el vaixell a bon port. Jo em meravell, com a cada enrabiada, decidim a fer bugada